Parlarem primer de la diferència entre el pla de màrqueting com a assignatura, el pla de màrqueting dintre del pla d'empresa i el pla de màrqueting com a projecte. El pla de màrqueting, per començar, és el pont, el nexe, que creem entre el mercat i la pròpia empresa. Per tant, el pla de màrqueting conté tant la informació que fa referència al mercat, al que coneixem del mercat, la informació sobre com l'empresa vol abordar eh, aquest mercat, i després els passos, finalment els passos que introduirem eh, com a empresa per tal d'aconseguir aquests objectius de mercat. Eh, dins de la signatura del pla de màrqueting el que introduïm són les eines, totes les eines per tal de dimensionar el mercat, eh, marcar els objectius i descriure el pla operatiu o les accions que emprendrem com a empresa dintre del mercat. Per tant, la signatura podem dir que és aplicable tant al pla d'empresa, al pla de màrqueting que introduïm dins el pla d'empresa, com també aplicable al pla de màrqueting com a projecte. La diferència, la gran diferència entre el pla de màrqueting dins del pla d'empresa i el pla de màrqueting com a projecte és la profunditat de la informació. Quan treballem dins del pla d'empresa de, i, per tant, introduïm el pla de màrqueting, estem creant una peça més dins del trencaclosques que configura el total del pla d'empresa. I, per tant, la profunditat d'informació no és tan rellevant. Ens interessa, sobretot, en, aquest, en el pla de màrqueting dins del pla d'empresa, la coherència de la informació. Que tots els apartats continguin informació rellevant i que estigui connectada. En canvi, en el pla d'empresa, en el pla de màrqueting, a diferència del pla d'empresa, el que estem buscant és la profunditat del coneixement de mercat, el bon abordatge dels objectius, marcar uns objectius correctes i el seguiment amb el pla d'accions d'aquests objectius. Per posar un exemple, podríem dir que el pla d'empresa vindria a ser una orquestra. I, per tant, el pla de màrqueting dins del pla d'empresa el que intenta és no ser dissonant, per tant, ser un membre més d'aquesta orquestra. A diferència del pla d'empresa, quan parlem del pla de màrqueting, el que estem fent és treballar com una consultoria externa. I aquesta és una bona manera, habitualment, de poder plantejar a un alumne la diferència entre un pla de màrqueting que s'executa com a projecte i un pla de màrqueting que forma part d'un pla d'empresa. Quan nosaltres treballem el pla de màrqueting, pot ser adequat demanar que es tregui el barret d'empresari i que es posi el barret de consultor i que només pensi en el mercat, en les implicacions que tindrà la seva tasca per a l'empresa dins del mercat i que s'oblidi de tota la resta d'objectius.